Els objectius de la sessió d'avui són principalment aquests dos, d'acord? Que és el primer és conèixer les opcions que ens ofereix el campus virtual per a dur a terme exàmens, i després el que farem és compartir algunes propostes per dur a terme aquests exàmens presencials en aules de la universitat. Inicialment, el webinari o la sessió està pensada per aquelles proves que siguin susceptibles de fer en aules informatitzades de la universitat amb ordinadors propis, però també és extensible a que els estudiants utilitzin els seus propis ordinadors amb algun condicional. Tenint en compte sempre que els ordinadors personals no estan sota el paraigües del CAU o del SAU, el Servei d'Atenció a l'Usuari, i per tant qualsevol incidència que es pugui produir no estaria coberta per aquesta assistència. Llavors, amb això, sempre que sigui possible, si per nombre i per disponibilitat es poden fer servir els equipaments propis de la universitat, doncs quasi que és millor fer-ho així, d'acord? Aquí a baix hi ha aquests dos enllaços. Quan deixem l'enregistrament dintre de l'espai on tots tenim accés a l'aula virtual dels webinaris, on fem la recopilació, al costat de l'enregistrament deixaré aquesta presentació i els enllaços que hi hagi o la informació que continguin la tindreu disponible. Per tant, no és necessari que ara prengueu notes. Prefereixo que estigueu atents i que em traslladeu els dubtes o les preguntes que us puguin sorgir mentre duri la sessió. Que intentarem i faré tot el possible que ens càpiga dintre d'aquesta hora. D'acord? Llavors, la dinàmica una miqueta de la sessió serà ensenyar-vos des del punt de vista d'un estudiant i des del punt de vista d'un docent com es veuen les diferents pantalles i les diferents opcions que ens proporcionen els qüestionaris del Moodle amb la finalitat aquesta que us comento. D'acord? Que utilitzem l'eina com a examen o com a prova, diguéssim, d'avaluació sumativa, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, aquests dos enllaços que us poso aquí contenen, els mostro aquí, això són enllaços a la pròpia documentació, contenen totes les opcions, passos, videotutorials. El qüestionari és una de les activitats del campus virtual amb més opcions i de les més potents, d'acord? I el segon enllaç era a una pàgina que tenim específica sobre exàmens de Moodle. I aquí hi ha recollit pràcticament tot el que us explicaré avui de forma sintètica, diguéssim, d'acord? Llavors, torno a la diapositiva. Em permetreu que vagi utilitzant la diapositiva com a referent per no desviar-me, diguéssim, del fil i per no deixar-me coses, tampoc. Llavors, veurem el qüestionari, veurem aspectes generals del qüestionari. No entrarem a crear qüestionaris des de zero i a configurar-los des de zero, però sí que comentarem alguns aspectes generals i alguns paràmetres orientats a la seva utilització amb la finalitat que dèiem d'examen presencial. D'acord? Llavors, us farem uns suggeriments d'accions a dur a l'hora de desenvolupar la prova, d'acord? I després veurem a veure què és això del navegador segur d'exàmens. Llavors, avantatges que nosaltres veiem sobre el qüestionari en general, independentment de l'ús d'exàmens o altres usos. Tenim un altre webinari, per cert, us ho comento, de cara, em sembla que hi ha principis d'any, que és l'ús de la mateixa activitat qüestionari, però amb finalitat d'eina d'autoaprenentatge per l'estudiant, d'autoavaluació, d'autoseguiment, d'acord? Llavors, diguéssim que l'ús i les eines on donem més pes són unes altres, d'acord? Avui ens centrarem en l'ús d'examen i en el context d'aules, d'acord? Llavors, el qüestionari en general
els avantatges que nosaltres veiem són aquests, principalment. No? El primer és el de l'autocorrecció. Sempre que utilitzem preguntes de tipus que contenen la resposta correcta, no? Per exemple, preguntes de tipus test, preguntes numèriques, preguntes de verdader o fals, perdoneu. O sigui, en resum, són la totalitat de les preguntes que tenim disponibles, a excepció de les preguntes obertes, que evidentment doncs, cal que hi hagi una revisió per part dels docents, no? per part vostra. Llavors, totes les preguntes, evidentment, la feina de correcció és automàtica i això implica un estalvi de temps molt significatiu. Els exàmens és molt senzill que els exàmens que veu cadascun dels estudiants, tot i utilitzar o tot i poder utilitzar les mateixes preguntes, són exàmens diferents. Diferents pel que fa a l'ordre d'aquestes preguntes, diferents pel que fa a les opcions, si són preguntes de múltiple opció, per exemple, a l'ordre de les opcions de cadascuna de les preguntes, diferents també, ja aniríem a un nivell superior, diguéssim, que ja seria el d'utilitzar preguntes aleatòries, o sigui, aquí ja no tindríem les mateixes preguntes per tothom, però tenim opció de crear diferents preguntes molt similars en les que valorem que el nivell de dificultat i els conceptes que tracten són molt semblants i, per tant, podem definir d'alguna forma que cadascuna de les preguntes que veu cadascun dels estudiants, doncs l'origen sigui aquest banc de preguntes, aquesta col·lecció de preguntes que nosaltres prèviament hem classificat com del mateix nivell, de la mateixa dificultat, de la mateixa temàtica. D'acord? Llavors, és molt senzill el fet de que cada estudiant vegi un examen diferent. D'acord? Ja sigui amb l'opció d'utilitzar les mateixes preguntes i simplement variar ordres o combinar aquestes opcions amb el fet de que algunes o totes o part de les preguntes que es van llistant doncs siguin aleatòries, d'acord? Vinguin d'aquest conjunt que us comentava. Llavors, com totes les eines, com totes les activitats i com tots els recursos que tenim a les aules virtuals, és reutilitzable, tant les preguntes com els qüestionaris. Per tant, si decidim aquest curs provar de fer algun examen, alguna prova, doncs gran part de la feina serà fàcilment reutilitzable, no? Igualment que reutilitzarem la resta de materials. Podrem fer còpia a altres aules virtuals del mateix curs acadèmic o a les aules virtuals del curs acadèmic proper. D'acord? I, evidentment, doncs, des del punt de vista de medi ambient, que a mi m'agrada molt, ens implica un estalvi important en paper i en espai on guardar aquestes proves. Com sabeu, tot el que es genera a l'aula virtual té un cicle de vida de mínim 3 anys, 3 cursos acadèmics, que en principi és el que ens obliga la normativa acadèmica pel que fa a les evidències de les avaluacions. D'acord? Continuem. Més aspectes generals. Llavors, el qüestionari, què pot fer? Doncs bé, el que us comentava abans de les tipologies de preguntes. Crec que aquí no me n'he deixat cap. Tenim a disposició, potser les més conegudes poden ser les d'opció múltiple, les de resposta breu o les de resposta oberta, que serien aquestes de desenvolupament. Tenim preguntes de verdader o fals, tenim preguntes numèriques, tenim preguntes calculades, calculades simples o calculades normals, opció múltiple calculada, d'aparellament, tenim columnes amb diferents elements, els hem d'aparellar, respostes incrustades, és a dir, tenim un text i tenim diferents buits on omplir text o on seleccionar d'un desplegable diferents opcions, un text, números, diferents opcions. Tenim preguntes de tipus arrossegar i deixar anar, drag and drop, agafar elements, imatges i arrossegar-los i situar-los. O, per exemple, en un mapa tenim mapa i tenim diferents ubicacions on hem de situar diferents elements, o noms a sobre, de rius, de muntanyes, etc. D'acord?
o un tipus de pregunta que es diu selecciona paraules que falten, que seria compatible amb el de les preguntes claus, però vaja, aquest és un tipus de pregunta específic per a això. Bé, en qualsevol cas, totes elles són autoqualificables, diguéssim, perquè tota la informació de quina resposta correcta és quina és la resposta correcta i quina és la incorrecta i quina puntuació es dona a cadascuna de les opcions, diguéssim que la mateixa pregunta ja la conté, a excepció de les preguntes de resposta oberta. D'acord? Llavors, més coses, que va lligat amb el que us comentava a la diapositiva anterior. Opció de barrejar dins d'una pregunta les opcions d'una pregunta d'opció múltiple, A, B, C, D, que sempre vagin variant aquest ordre. El de barrejar preguntes dintre d'un qüestionari. Abans no he comentat que també tenim opció de paginar preguntes, és a dir, si l'examen és molt llarg o, per exemple, el primer bloc de preguntes pot ser individual. Podem paginar a nivell individual una pregunta a cada pàgina o més d'una pregunta a cada pàgina, i això és especialment útil en els casos en què, per exemple, cadascun dels blocs de preguntes, doncs el requisit sigui o la restricció sigui no poder consultar les respostes del bloc de preguntes immediatament anterior. És a dir, podem establir de manera que, de forma que l'estudiant va avançant en les pàgines del qüestionari, doncs que no pugui tirar enrere, que no pugui consultar les respostes de les preguntes anteriors. Opcions, són opcions, no vol dir que les haguem de fer servir totes. Preguntes aleatòries, que us comentava abans, que són bancs de preguntes, carpetes de preguntes, i podem definir d'aquestes carpetes, doncs, la primera pregunta l'agafes de la carpeta primera pregunta. Una carpeta que es digui primera pregunta i tenim 2 o 3 o 4 o 5 o 25 o 50 variants de la mateixa pregunta. D'acord? I, això, podem fer que tot el qüestionari es nodreixi d'una categoria única, una carpeta única que conté, no sé, moltes preguntes, i el qüestionari és, per exemple, 10 preguntes, i la carpeta en tenim 100. Doncs que tot el qüestionari aleatòriament agafi aquestes 10 preguntes, o fins i tot definir cadascuna de les preguntes. La primera pregunta agafaràs la pregunta d'una categoria concreta, o per blocs, de la primera a la 5a pregunta les agafaràs d'aquesta categoria. De la 6a a la 10a les agafaràs d'aquesta altra. D'acord? Són tot opcions. Ens permet també, a nivell de cadascuna de les preguntes i a nivell global del qüestionari, definir un feedback. Podríem posar un text específic per cadascuna de les respostes d'una pregunta de múltiple opció, indicant, doncs, nivell de correcció, indicant material de reforç. Potser no encaixa massa amb l'objectiu d'avui. Estem parlant d'aspectes generals del qüestionari, però per un examen, posar-li feedback mentre es va responent potser no seria el més indicat. D'acord? Però que us soni que existeix l'opció tant de posar feedback per cadascuna de les respostes d'una pregunta de múltiple opció. Podem posar feedback també global per cadascuna de les preguntes en funció de la qualificació obtinguda de la pregunta, o fins i tot podem posar un feedback en el global del qüestionari, quan s'ha respost tot, en funció de la qualificació que l'estudiant ha obtingut. Podem diferenciar aquest feedback en funció de si l'estudiant ha assolit el 10, ha assolit un 8, ha assolit un 6. Podem personalitzar-lo en funció de la qualificació als nivells que vulguem. D'acord? I una cosa molt útil que us mostraré, que és que ens facilita moltíssim el que és la correcció de preguntes obertes. O sigui, en aquelles proves en què hi ha alguna o totes preguntes obertes, preguntes de desenvolupament, el que ens permet és fer una correcció a partir de cadascuna de les preguntes. És a dir, anem a revisar la primera pregunta i el model ens proporciona una pantalla, després us ho mostraré, si tenim un momentet, us mostra una pantalla amb totes les primeres preguntes que han contestat tots els estudiants.
Algú pot pensar, ostres, i si utilitzem el sistema aleatori és igual. Una cosa és com l'estudiant se li presenta la prova, d'acord? Però internament, al qüestionari, a l'hora de definir-lo, tenim una primera pregunta, independentment de que després l'estudiant la vegi com a número 7 o com a número 3, d'acord? Llavors, ens facilita moltíssim el fet de que quan ens concentrem a revisar una pregunta en concret, doncs veiem quina ha estat la resposta de tots els estudiants que han participat en respondre el qüestionari d'aquella pregunta en concret, d'acord? Llavors, com procedirem a partir d'ara? Doncs bé, primer mirem des del punt de vista d'un estudiant com contestaria un qüestionari. Clar, no sé fins a quin nivell teniu experiència. Havia pensat en posar, que ara últimament està molt de moda, en posar l'enquesta, una pregunta. Teniu experiència amb el qüestionari? Com que ho mostraré igual, doncs m'he estalviat la pregunta. Us ensenyaré des del punt de vista d'un estudiant molt bàsic que accedeix i respon un qüestionari. D'acord? I imaginarem que aquest qüestionari és una prova que està fent en una aula de la universitat. D'acord? Llavors, aquí tindríem el que és un estudiant, aquest estudiant, l'estudiant 01, no? Llavors, aniríem a respondre aquest examen amb preguntes d'opció múltiple. D'acord? Llavors, fixeu-vos que hi ha una miqueta ubicant característiques concretes d'una prova que fem en un espai físic. D'acord? Aquí ja tenim que la prova està oberta durant una hora concreta, de 12 a 1, que coincideix amb la sessió d'avui, d'acord? O sigui, abans d'aquesta hora i després d'aquesta hora, el botó aquest de contestar el qüestionari no apareixeria, d'acord? Llavors, aquí, com a consigna, sempre ens agrada indicar que és important que li expliquem, que li donem el màxim de detall possible a l'estudiant alguna informació bàsica sobre la prova, si no l'hem compartit abans amb ell o amb ella, que seria el nombre de preguntes que tindrà el qüestionari, quin tipus, com puntuarem, si donarem un punt positiu, si penalitzarem les respostes incorrectes, si la prova serà sobre 10 punts, o més, o 5, o diferent, d'acord? I el temps que tindrà disponible. Fixeu-vos que aquesta, en concret, en principi, està oberta durant 60 minuts, o sigui, durant 60 minuts apareixeria el botó, però aquí baix el temps, diguéssim, que tindrà l'estudiant des que faci el clic en el botó aquest del qüestionari serà només de 10 minuts, independentment del moment en què l'inici, d'acord? O sigui, ara són les 12:26. Bé, tindria, diguéssim, els 10 minuts. Tindria els 10 minuts mentre comenci a contestar-lo abans de les 12:50. Si comencés a contestar-lo després de les 12:50, diguéssim que aquesta data de tancament primaria sobre aquests 10 minuts. D'acord? Aquesta seria la línia vermella, diguéssim, temporal que tindria l'estudiant per contestar la prova. Bé, clicaria a respondre. Aquí tenim opció, a tots els qüestionaris ho tenen, és un text estàndard, això, proveït pel gabinet jurídic i és una acceptació de que no hi haurà plagi, de que no copiarà, etc. Almenys hi ha el compromís, no? L'ha d'acceptar és requisit per poder respondre si s'activa això en la configuració del qüestionari. És una opció que tenim. Llavors, aquí en aquest cas, que després ja comentarem també a les indicacions per dur a terme la prova, el que demanem és una contrasenya. Una contrasenya que en principi, doncs això, sabem nosaltres i la proporcionem quan estem dins de l'aula. Després entrem en més detall. L'estudiant ja se li ha proporcionat la contrasenya, l'escriu, i aquí se li indica això, que té un límit de temps. Llavors, des del moment que jo inicio l'intent, comencen a comptar els 10 minuts. Aquests 10 minuts els tenim visibles aquí en aquesta finestra flotant, van restant, i doncs aquí simplement preguntes, en aquest cas són
preguntes de múltiple opció, excepte una, que tenim una pregunta calculada. I aquí, doncs bé, anirem a respondre les preguntes, respondré la primera opció de cadascuna, sense mirar si ho faig bé o ho faig malament. I aquí, doncs... aquí li posarem 7 per 7, 49. Em falten els decimals, llavors no seria correcte tampoc. I bé, quan l'estudiant ha acabat, en aquest cas veieu que les preguntes estan totes en una mateixa pàgina. Ja us deia que si fos important les podríem paginar, podríem posar 2 preguntes en una pàgina, 2 preguntes a la següent i anar fent, o fins i tot arribar al mínim d'una pregunta per pàgina. I establir fins i tot la restricció de que quan es respon quan es respon la pregunta d'una pàgina o les preguntes que conté una pàgina i es passa a la següent, que no es pugui tornar enrere. Bé, em quedarien encara més de 8 minuts, però bé, l'estudiant aquest és molt ràpid, molt hàbil i molt aplicat. Bé, d'acord. Llavors, l'estudiant quan acaba, es troba a la mateixa pàgina i simplement té el registre que ha acabat la prova i fixeu-vos que com que el qüestionari estava definit perquè només es pugui respondre una vegada, el botonet de contestar-lo ja ha desaparegut, d'acord? Molt bé. Llavors, el que farem és, ara, el mateix estudiant respondrà un examen de preguntes obertes. I en aquest cas ja el té contestat, d'acord? Ja el té contestat. A veure... Bé, el que faré és... Bé, l'estudiant veuria exactament el mateix, la pàgina, la informació que li donem de la prova, el botó de contestar i en lloc de veure les preguntes d'opció múltiple, doncs veuria 2 camps per poder escriure i per poder desenvolupar la resposta a les preguntes obertes. El que faré és accedir com el docent, perquè, com que us volia ensenyar la forma, diguéssim, que té el docent a l'hora de revisar les proves, tant pel que fa a les preguntes obertes, necessitava que algun estudiant hagués contestat, d'acord? Llavors, primer de tot, vaig a veure les respostes de l'examen de les preguntes d'opció múltiple, en aquest cas, veuríem que hi ha un intent fet. Clar, penseu que el qüestionari encara continua obert, podria entrar un segon estudiant i contestar-lo. Això seria, la idea seria venir aquí a revisar quan ja s'hagués tancat, quan ja hagués passat aquesta data i aquesta hora. D'acord? Llavors, aquí tenim la resposta de l'estudiant 1, tenim l'estat, que és que ja ha acabat, tenim el moment temporal que l'ha iniciat i tindríem el moment final. Aquí la diferència, el que ha trigat, i la puntuació. Com us deia, ja calculada automàticament. I aquí tindríem el desglossat, diguéssim, de les qualificacions per cadascuna de les preguntes i podríem veure, diguéssim, el detall a cadascuna de les preguntes, que és el que he contestat, tindríem la resposta correcta i tindríem una miqueta d'informació de quan ha començat, de quan ha desat la resposta i de quan ha enviat la resposta. Una cosa és quan fa el check de triar A, B, C o D, en aquest cas. Ha triat 8, en el moment 12, 29 i 11, i al cap d'una estona li ha donat el botonet d'enviar i acabar el qüestionari. Sobre la qualificació, el que veuríem és tot el detall de totes les preguntes. D'acord? Bé, en el cas de les preguntes obertes, el que us comentava, és que a l'hora de revisar-lo, si mirem... Aquí tenim això, l'estudiant 1, que si recordeu ja se l'ha trobat contestat. Tenim que
tenim 2 estudiants que han contestat les 3 preguntes que conté aquesta prova, d'acord? Llavors, fixeu-vos que aquí tenim l'opció de qualificació manual. Llavors, aquesta pantalla el que fa és llistar-nos aquelles preguntes que requereixen una revisió manual i, en aquest cas, l'única tipologia de pregunta que encaixa en aquest concepte són les preguntes obertes. Llavors, ens les llista inicialment. Aquí podríem veure també les altres preguntes que eventualment podria contenir el qüestionari d'altra tipologia, però en principi el que ens interessen són aquestes. Llavors tenim la primera pregunta, la segona i la tercera. El que podem fer és, mitjançant aquests enllaços, demanar-li al Moodle que ens llisti les respostes per la primera pregunta que han fet tots els estudiants i d'aquesta manera, en una mateixa pàgina, tenim la primera pregunta, veiem la resposta de l'estudiant, aquí tenim un lloc per posar-li un feedback personalitzat per aquella pregunta, si ho considerem, i per introduir la qualificació numèrica, en aquest cas. D'acord? I el mateix doncs, tindríem per l'estudiant 2 i així successivament. Llavors, aquí el que faríem és tornar al llistat de preguntes, no? I llavors procediríem a qualificar la pregunta següent. Pregunta número 2, pel primer estudiant, pel segon, etc. D'acord? És una forma que facilita moltíssim el que és aquesta revisió. Clar, si anéssim en paper, això implicaria, en funció del volum d'estudiants, agafar tots els estudiants, totes les proves, agafar la pàgina corresponent a la pregunta que volem revisar de totes les proves, suposant que cada examen tingués més d'una pàgina, no? I, seria una miqueta... Necessitaríem una taula una miqueta més gran, d'acord? Bé, torno al fil, que veig que són les 12:35. A veure, llavors, havent vist el punt de vista de l'estudiant quan respon 2 petits exemples del que pot ser una prova a través d'un qüestionari, una en preguntes de múltiple opció i l'altra en preguntes obertes, què hem de fer els docents? Doncs, principalment hem de preparar les preguntes i hem de generar el qüestionari i configurar els paràmetres. Llavors, per preparar les preguntes i els paràmetres i opcions generals o sigui, en la fase, diguéssim, aquesta de preparació, ara us mostro una miqueta on trobar la pantalla i les opcions de les preguntes i passaríem una miqueta per sobre les opcions generals del qüestionari, d'acord? La segona part seria preocupar-nos, d'acord, de l'espai físic. Hauríem de reservar l'espai, hauríem de fer números si els ordinadors que hi ha són suficients, si no fos així, podríem fer torns, per exemple, o podem fer servir més d'una aula simultàniament. El tema dels torns, amb el mateix examen, penseu que podem treballar en grups, per exemple, i lligat amb les opcions que us comentava d'exàmens aleatoris o d'exàmens amb preguntes barrejades. Bé, amb el mateix examen, amb el mateix qüestionari, sense necessitat de crear un qüestionari per cada torn, doncs podríem plantejar-nos el fet d'utilitzar un mateix espai i diferents torns, sempre que hi hagi disponibilitat. Bé, vaig al tema de les preguntes. Primer, o sigui, el tema de les preguntes i el tema de la configuració, tenint en compte que és una prova que fem presencial en una aula. Bé, agafo aquesta mateixa prova. Primera, d'acord, estem dintre del qüestionari. Per crear un qüestionari ja sabeu que és activar edició, crear qüestionari. En aquest cas, en repassem una miqueta la configuració. La configuració és molt senzilla, és posar-li un nom, el que us comentava de les indicacions o de la informació que donem a l'estudiant. Llavors, el que sí que faríem és, a nivell ja de seguretat i de minimitzar els intents que hi pugui haver d'enganyar el sistema, no? Per part d'estudiants que no hi ha a l'aula o que intenten accedir des d'ubicacions diferents o en moments diferents, no? L'important és, definim
un espai temporal, un inici i una fi, un final absolut, diguéssim, que és el que us comentava abans. Podem limitar el temps o no, o sigui, no és imprescindible limitar el temps si tenim els estudiants ubicats en una aula i la durada doncs, la tenim controlada, no? O sabem doncs, que no és important el fet de que disposin de 5, 10, de temps de més o de menys. Val? Doncs en aquest cas ho he posat per mostrar-vos una miqueta doncs, que com el model a l'estudiant li mostra el comptador de temps que va restant i en tot moment té informació del temps que li queda, no? I ja està. A nivell d'informació que mostrem, això és la configuració per defecte, que és la retroalimentació diferida, o sigui, poca cosa hem de tocar més. A les opcions de revisió, en principi ho desmarquem tot, és a dir, l'estudiant quan acabi de contestar no sabrà no podrà revisar què ha contestat, no podrà revisar la qualificació que té, si la pregunta que ha respost és correcta o no és correcta, és a dir, més que res perquè, clar, amb el supòsit que us comentava abans d'un examen per torns, que uns entren, els altres surten, clar, si els estudiants que surten saben si han contestat correctament les respostes, doncs això ho podrien explicar amb algú, no? Llavors, aquí en principi el que ens podríem plantejar és de deixar-li veure a l'estudiant després d'aquest moment, després d'aquest moment o un moment posterior, d'acord? El fet de que pugui veure la puntuació. O sigui, en el moment que decidim que els estudiants tots han de poder veure quina qualificació han tret, doncs hauríem de lligar-ho a la data de tancament del qüestionari i a la visibilitat, perquè el qüestionari li podem tancar l'ullet, el podem deixar ocult i en el moment que decidim mostrar-lo i deixar-li veure quina qualificació ha tret, que serien les notes. També en un temps posterior el podríem permetre veure què és el que ha contestat en cadascuna de les preguntes i si el que ha contestat és correcte o no és correcte. D'acord? Aquí tindríem les retroaccions que abans us comentava. D'acord? I ja està. En principi, això seria tot. Això ja són com a mesures de seguretat, aquí us posava per seguretat, limitar un sol intent al qüestionari és important i definir una contrasenya. Ara us explico una miqueta la idea d'aquesta contrasenya. La idea de la contrasenya és una contrasenya, diguéssim, que l'estudiant requereix per poder començar el qüestionari, com hem vist a la pantalla d'abans. La idea d'aquesta contrasenya és que l'estudiant, diguéssim, no pugui començar a contestar el qüestionari fins que la tingui. I quan la proporcionarem? Doncs la idea és que quan tinguem tots els estudiants assegurats a l'aula i tots hagin accedit al campus virtual i tots estem identificats, etc., doncs proporcionem la contrasenya i en aquell moment serà l'únic moment en què s'haurà pogut iniciar la resposta de la prova, d'acord? No abans. I m'estic saltant una diapositiva que ve després, que torno a parlar d'això lligat amb altres aspectes i amb altres mesures de seguretat, diguéssim. Llavors, l'altra qüestió que comentava era això, dels intents permesos, que per defecte em sembla que surto sempre, que és que només puguin contestar un cop. Si pel que sigui això ens equivoquéssim o per error rendíssim més d'un marcat, en el registre de respostes veuríem que un estudiant ha contestat més d'un cop, d'acord? Llavors ja seria criteri nostre veure quin dels intents, diguéssim, li comptarem per la qualificació, d'acord? I en principi ja estaria. Llavors, el que també he fet menció abans a l'hora de proporcionar a l'estudiant informació relatives a les regles de la prova, no? El nombre de preguntes, la tipologia, doncs això és una informació que podríem perfectament traslladar en el camp de descripció del qüestionari i en principi doncs hauríem donat l'oportunitat que l'estudiant l'hagués pogut consultar abans de començar a respondre.
Bé, això ja són aquests suggeriments que us comentava al principi pel desenvolupament, diguéssim, de la prova, del dia D, del dia que ens trobem ja en disposició de respondre. Llavors, aquí posem uns temps orientatius, evidentment no han de ser exactament aquests temps, però una miqueta amb la idea de que potser a diferència de si l'examen el tenim en paper, que el portem sota el braç, ben protegit fins al moment que entrem a l'aula i distribuïm les proves, cap per avall fins i tot, doncs una miqueta seria buscar aquest símil per assegurar-nos que tothom té accés a la prova, sense dificultats, tothom tindrà la prova físicament, és a dir, tothom haurà accedit a campus virtuals sense incidències, i en el moment que tothom estigui ubicat on ha d'estar ubicat, sense incidències, llavors decidim de donar l'ordre de girar el paper i començar a respondre a la prova. Doncs una miqueta això vindria a emular aquest, permeteu-me el paral·lelisme, d'emular aquesta situació. Llavors el que diem és uns minuts abans que accedeixin els estudiants a l'aula, posem 20 minuts, però ja us dic que el temps pot ser qualsevol, i la idea és tenir un ordinador a l'aula, ja sigui el nostre, el portàtil o l'ordinador del docent, d'acord? I, evidentment, el que obrim allà no ho projectarem. Posem en marxa l'ordinador. L'ordinador i hem de tenir accés dintre del qüestionari de la prova. D'acord? Més avall, a l'hora de la prova, explicarem per què exactament això. Llavors, un moment posterior, fem entrar els estudiants que s'ubiquin a disposició lliure o a criteri, si hi ha espai suficient, doncs, en tots els ordinadors o en funció de la distribució de l'aula o dels ordinadors que hi hagi disponibles, doncs que deixin un espai entremig. Això a criteri nostre, no? Posem en marxa els ordinadors que faran servir per la prova, obren el navegador i accedeixen a campus virtual, no? Accedeixen. Llavors, bé, igual que faríem en una prova presencial, doncs ens hem d'assegurar de la identitat. Pot ser que tinguem una assignatura amb 20 estudiants que els coneixem a tots, o pot ser una prova d'aquestes que no són o bé d'una assignatura o que són d'assignatures d'aquestes multitudinàries on hi ha 100 estudiants i no els tenim a tots controlats, doncs bé, s'han d'identificar amb el seu DNI, etc. I si necessitem un registre d'assignatures, doncs passar al registre d'assignatures. Bé, resumint, totes les accions prèvies a l'inici de la prova serien aquests 10 minuts abans de l'inici i llavors ja quan arribem a l'hora de respondre a la prova, el que fem és això, demanar que accedeixin a l'assignatura. Aquí en el punt anterior ja estan dintre de campus virtual, ja estan validats, per tant no tenim problemes de validació, els haurem hagut de resoldre abans. I entren a l'espai de l'assignatura i els demanem que accedeixin dintre del qüestionari. Entrarien, diguéssim, fins a aquesta pantalla. En el moment que estan en aquesta pantalla, bé, els diem, doncs bé, tothom ha accedit sense problemes, perfecte, doncs ara començarem a respondre i per fer-ho farem ús d'aquella contrasenya que us comentava abans. És imprescindible perquè puguin accedir i puguin iniciar el temporitzador per respondre a la prova. Llavors, en el moment que els proporcionem la contrasenya, ens anem movent, diguéssim, per l'aula. Aquesta és una bona ubicació, una imatge que m'agrada molt, des de darrere, i anem veient que tothom està on toca i ens assegurem que tot funciona correctament i que van accedint a la pàgina del qüestionari de la prova. En el moment que veiem que tothom està dins de la prova, tornem al nostre ordinador, al portàtil, a l'ordinador del docent on tenim el qüestionari obert i el que fem és canviar la contrasenya. Això ho fem en els paràmetres. La contrasenya aquesta serveix per accedir, o sigui, per obrir el qüestionari, per entrar, per poder començar a respondre. En el moment que nosaltres canviem la contrasenya, ens assegurem que cap més usuari, que cap més estudiant, estigui dintre l'aula o estigui fora de l'aula, podrà accedir a respondre a aquest qüestionari. D'acord? És una mesura, diguéssim, preventiva. Deixem-ho així.
Llavors, una vegada expirat el temps, quan han acabat de respondre el qüestionari, tots el que podem fer, ja com a mecanisme de seguretat extra, és tancar l'ullet del qüestionari, de manera que, de moment, si el que volem és fer una revisió de les respostes, o sigui, si el que volem és que sigui completament invisible per tothom mentre ens prenem el temps necessari per revisar-lo, doncs tenim la seguretat de que serà completament invisible. D'acord? Llavors, en el moment de resposta a l'examen, aquesta imatge, no? Això seria tot. D'acord? Em paro? I, no sé, si hi ha algun dubte, alguna pregunta... A ver, a mí una pregunta relacionada con lo del modo seguro del navegador. Esto no sirve para nada, ¿no? Vale, mira, et contesto perquè és ràpid. Sí, això no ho he comentat, és que el qüestionari té molts paràmetres i tampoc em vull entretindre en tots. Mira, exacte, aquí, aquesta. El que jo tinc aquí és finestra emergent completa amb alguna seguretat de JavaScript o cap. Vale? Jo en aquest cas sí que l'he activat aquesta i si us fixeu, quan l'estudiant contesta, a veure, aquest ja l'ha contestat, me'n vaig amb aquest altre que no l'ha contestat. Quan l'estudiant, que estem a les 12, quan l'estudiant la contesta, clau, i diem hola. Fixeu-vos ara que em traurà d'aquesta finestra, me'n posarà una de simple, diguéssim, vale? Simple, i em treu, diguéssim, del que és la navegació del Moodle i tal. Bueno, aquí, per exemple, si jo amb el botó dret intento utilitzar les opcions de copiar, enganxa, doncs em surt aquest missatge. Aquesta funcionalitat està inhabilitada, tal. Tampoc em deixa seleccionar coses. És a dir, si les respostes o part del contingut de preguntes prèvies es pogués reutilitzar amb les respostes de preguntes posteriors, però són accions que l'estudiant no podria fer. És una seguretat extra amb JavaScript que és molt limitada i molt local al que són les opcions del codi que veiem en finestra. Vull dir que no és massa. D'acord? Seria això. Es eso. O sea que es la única opción que tenemos para que no se dediquen a navegar entre... Porque ese es el problema más gordo que me he encontrado yo, que al final... Olga, ara comentaré el tema del navegador segur. Vale? Ara volia fer una petita prova, una petita pausa per resoldre les preguntes o els dubtes que hi pugui haver amb el que m'ha explicat fins ara i ara us comento el tema aquest del navegador segur d'exàmens que podria donar resposta a les teves inquietuds. Ara ho veiem. Raül. No, la meva pregunta anava per el Safe Exam Browser aquest, o sigui que m'expliques. Vale, perfecte. Que expliques primer. Vale, doncs si no hi ha cap més dubte, cap més pregunta, continuem, vale? I us explico una miqueta què és això del Safe Exam Browser. Perdona, también quería decir... Tienes una consulta en el chat. Te pregunta la Maria Teresa Franquet si pots tancar l'UL mentre fan el qüestionari els estudiants. No, Teresa, no. Mira, jo per això ho indico aquí. Una vegada expirat el temps per respondre al qüestionari, podem ocultar-la o tancar-la a l'ull. Pensa que totes les accions que fem de restricció, a diferència de la clau, la clau ja us he dit que és simplement per obrir la porta, per entrar al qüestionari, es tanca la porta i ja estic a dins. No? Llavors, si canvio la clau, no té cap afectació. Però el tema de l'ull sí, perquè si tanques l'ull, el que estàs és canviant l'estat del qüestionari a no visible, no disponible, i els estudiants que estiguessin dins responent al qüestionari, en qualsevol dels clics que farien, el Moodle els expulsaria del qüestionari per no estar disponible. D'acord? Llavors, la resposta és, clarament, no es pot tancar l'ull mentre es respon al qüestionari. Gràcies, Javi. ¿Algún dubte, alguna pregunta més? Sí, quería hacer una pregunta relacionada con la primera consulta, con los elementos de seguridad del cuestionario, ¿no? Hasta antes del curso pasado, antes que modifiquen el Moodle, había la posibilidad de que salga una pantalla emergente con el cuestionario y a partir de ahí, pues los estudiantes solo podían estar en el examen y no podían navegar. Pero ahora
esa pantalla baja del barra de navegación está visible y ahora pues los estudiantes pueden navegar libremente por internet o por cualquier otro documento. Entonces, esto se lo ha quitado. Antes estaba y era una buena herramienta para controlar, ¿no? Entonces, ¿hay alguna forma de volver a ponerla para que salga la pantalla emergente y cubra toda la pantalla del examen? Muchas gracias. A ti. Creo que va relacionado con lo que explicaremos ahora, ¿de acuerdo? Porque el ejemplo que he mostrado es una pequeña restricción a nivel de ventana, a nivel de navegador, y ahora lo que explicaremos es un navegador pensado exclusivamente para conseguir todas las restricciones que comentabas, ¿de acuerdo? De bloquear cualquier opción. Aquí está resumido. Vale, si no hi ha més... Sí. És a la Núria, sí. La Núria, sí, digues. que sóc jo. Quan has dit allò dels intents permesos, perquè hi pugui haver... Es pot deixar infinit, o sigui, que hi puguin haver tants intents com sigui necessari i l'últim desat és el que realment compta? Això és possible? Sí, però amb quin objectiu? Bueno, com de poder... de poder modificar la resposta si després penses que... si canvies d'opinió o el que sigui, no. Perquè jo he fet testos d'altres, no com a professora, sinó com a assistent d'un curs i on em deixava anar revisant els intents. D'acord, però no seria en el context d'una prova... d'un examen clàssic... No, més que res com algo d'autoavaluació, com de saber si tu has assolit els coneixements. Correcte, per això et preguntava. Sí, comentava al començament, que no sé si havies pogut connectar-te, que de cara al gener o al febrer tenim un altre webinari sobre l'ús de la mateixa eina de qüestionari, però més orientada a eina d'autoavaluació, d'autoaprenentatge... D'acord? I llavors totes aquestes opcions, diguéssim, que les explotem una miqueta més. Vale, gràcies. Aquí la idea seria buscar la màxima similitud a l'examen clàssic d'una aula, l'examen en paper, no? Que el responem un cop i prou. Responem un cop dintre d'una finestra de temps, d'acord? Bé, continuo. El navegador segur d'exàmens. Bé, que no me'n vull anar massa de temps. El navegador segur d'exàmens és un navegador que té entitat pròpia, que ha d'estar instal·lat a l'ordinador que l'estudiant utilitza i que l'objectiu és simplement treballar, o sigui, connectar-se al qüestionari del Moodle i impedir-li a l'estudiant fer qualsevol altra cosa que respondre a les preguntes. Aquí teniu el llistat. Només podran respondre, si definim el qüestionari per la banda de Moodle, si definim aquesta restricció de que només es podrà respondre mitjançant aquest navegador, doncs aquell examen s'haurà de fer servir sí o sí aquest navegador. La finestra del navegador està a pantalla completa, no sé si això té relació amb el que comentàvem ara fa una miqueta. Les tecles ràpides del Windows, navegació pròpia de Windows, totes les combinacions aquestes d'imprimir pantalla, de copiar, d'enganxar... Tot això està bloquejat totalment. No es pot obrir cap altra aplicació, ni d'Office, ni de cap tipus del Windows, d'acord? Tot està de visibilitat. I, evidentment, tota la navegació fora de la pàgina ja del que és el qüestionari, mentre es contesta el qüestionari, està més que prohibida, està blocada, d'acord? No es permet, d'acord? Llavors, aquí vaig fer un petit intent. Clar, fixeu-vos, no us puc ensenyar en viu, o sigui, no puc entrar jo ara amb el qüestionari segur d'exàmens perquè el que fa és blocar totes les opcions del Windows, per tant, el Teams me'l tancaria i m'expulsaria de la sessió d'ara. El que tenim aquí és un petit enregistrament amb el que és la seqüència. Perdoneu, un segon, que hem de posar el so. No sé si és imprescindible el so. Sembla que només hi ha música de fons. En qualsevol cas, us ensenyo una miqueta la seqüència d'un estudiant responent un examen a través del navegador segur. Fixeu-vos que aquí l'accés directe és l'accés a una entitat pròpia, com si fos un Chrome, com si fos un Firefox, com si fos un Internet Explorer. Ja no, l'Edge. D'acord? Llavors,
En el moment que s'executa el navegador, s'obre. Fixeu-vos aquí baix que tinc, a la part de baix tinc el menú de Windows, de moment, mentre s'està obrint la cosa. Bé, ara en aquest moment, aquí veieu els botons de reproducció del vídeo, però a sobre, diguéssim, aquí es veu, com comparat amb una miqueta més enrere, que tenim el menú d'inici de Windows i totes les aplicacions i el rellotge per aquí, no? Quan ens trobem dintre, quan hem accedit a dintre, quan el navegador s'executa, només veiem el campus virtual i aquí veieu dos botons. Un és, el segon botó és el programa que vam fer servir per fer la captura de la seqüència que el vam haver d'autoritzar perquè no el tanqués, o sigui que en principi queda tot tancat. Aquí l'únic que pot fer sortir a la dreta, veieu, es veu petitet, ja ho sé, soc conscient. El volum de l'auricular i ja està. És que res més, l'idioma català-castellà del teclat, que es pugui canviar, però res més. Deixo això durar menys un minut, L'estudiant accedeix amb la identificació de sempre, vull dir, sense cap problema, llavors va a l'aula que toca. No és el mateix que hem vist fins ara, però... Fixeu-vos aquí que, a diferència de la demostració que hem vist des del punt de vista de l'estudiant abans, ara, aquí se li indica que aquest qüestionari s'ha configurat perquè només es pugui respondre mitjançant el navegador segur d'examen, i per això veu el botó. Si jo ara vaig a veure el canvio de finestra, me'n torno a l'estudiant d'abans i me'n torno en aquest altre examen amb preguntes d'opció múltiple CEP. I ara estic en un Chrome, perquè vegeu la diferència. Si entro aquí, em diu que per contestar aquest qüestionari, necessito el navegador segur d'examen. Aquí ja no em surt el botó per poder-lo contestar, d'acord? Només apareix el botó si estic, ara torno al vídeo, si estic dintre del navegador segur d'exàmens. I després, la interfície Moodle, tot el que passa dins del Moodle és exactament igual. La restricció està fora. Ens blinda. I ja està. És el mateix. Quan acaba, al final, li dono el botonet per tancar el CEP, do you want to exit CEP? Sí, i ja està. I ja estem fora, d'acord? Llavors, la diferència està aquí, en què en el moment, torno al professor, d'acord? En el moment, i això es configura molt senzill, d'acord, hi ha una secció aquí que posa restriccions, navegador segur d'examen, si sí o si no, aquesta prova ja té respostes, no puc canviar això, però si vaig amb aquesta que no té respostes, doncs aquí sí, d'acord? I llavors aquí, sí, però, clar, és important això, utilitzar PCs d'una aula de la URB. Llavors, torno a la diapositiva. Llavors, com us comentava, des del qüestionari li hem d'indicar que només es podrà respondre fent ús del navegador segur d'exàmens, la combinació dels dos, el Moodle amb el navegador segur d'exàmens. I, clar, és important fer la reserva d'una aula que tingui el navegador segur instal·lat. Llavors, tenim una relació d'aulari en aquesta pàgina d'aquí baix, que és la que us mostrava al principi, que és aquesta, exàmens del Moodle. A baix de tot tenim una taula amb la relació d'aules i els diferents campus on tenim el navegador segur instal·lat. De totes maneres, i malgrat aquest llistat, que potser hi ha alguna aula que no està del tot actualitzada, és important que si volem fer ús del navegador segur, el que hem de fer és un salvo i assegurar-nos que el navegador està allà, funciona, i fer una prova prèvia. D'acord? És important per evitar que el dia de la prova, on tinguem els N estudiants, doncs tinguem algun problema. Jo aquí simplement us dono la meva opinió. D'acord? Jo ja sé que hi ha persones que us preocupa o que a qui preocupa molt el fet que l'estudiant no pugui obrir altres coses, no pugui... Però aviam,
per mi no és necessari fer servir el navegador. I els dos motius són aquests. Només es pot fer servir en determinades aules, la relació l'heu vist abans, és poca i la capacitat de les aules, excepte d'alguna, és bastant limitada. Estem parlant d'una mitjana de 20-30 ordinadors per aula i fins i tot en algunes bastant menys. Val? O sigui, la capacitat és poca dels ordinadors de les aules informatitzades o de les aules on hi ha aquest programa instal·lat. I per mi un hàndicap important és aquest. Un qüestionari configurat de forma estàndard es pot contestar des de qualsevol navegador, des de qualsevol ordinador, i si fem servir el navegador segur d'exàmens només poden ser aquests ordinadors a aquestes aules. Llavors requereix anar abans de l'aula a provar, amb el que implica de trobar disponibilitat per fer una prova i demanar ajuda al SAU, d'acord? Demanar que algun tècnic ens acompanyi. Llavors, la meva conclusió. Aquesta imatge m'agrada molt perquè jo, des del meu punt de vista, potser és una aula que no és molt gran, que hi ha un nombre d'estudiants controlable, però si jo m'ubico al darrere de l'aula amb el meu portàtil per fer les accions aquelles que us comentava, de canviar la clau, etc., els estudiants han de respondre, vull dir, no estaran pendents. Saben que estic darrere, o que esteu darrere, i vaja, no crec que si estan ubicats en aquesta situació, al final de l'aula, vaja, no crec que comencin a obrir altres finestres, a buscar al Google, etc. D'acord? Pel sol fet que saben que em tenen darrere i que en qualsevol moment, en les indicacions que us deia, d'escriure clarament les regles de la prova, aquí no posem punts en aquesta línia, doncs perquè volem creure que tothom fa el rol que li toca, però en qualsevol cas es pot especificar que qui s'enganxi copiant té un 0 de la prova, per exemple. Potser és una mica radical, però es pot indicar. D'acord? I ja està. Això sí que us volia... Ja acabem, us volia fer incís en el fet que si no heu utilitzat mai el qüestionari per fer una prova d'aquest tipus, d'aquest perfil que hem estat explicant durant la sessió, quan us poseu a configurar-la, quan us poseu a assignar les preguntes al qüestionari, la configuració en general, d'acord? Si teniu qualsevol dubte, us trobeu amb qualsevol dificultat, si la informació que teniu en les dues pàgines que us mostrava al principi de referència sobre el propi qüestionari i sobre els exàmens, d'acord? Sisplau, dirigiu-vos al SAU RBCAT, d'acord? I ens contacteu amb nosaltres i mirem de fer-ho plegats, d'acord? Tot el suport que necessiteu per part nostra, com sempre, el tindreu disponible, d'acord? I us atendrem amb molt de gust, com posa aquí. Tenim som la gent que estem darrere del suport a campus virtual, malgrat des de fa un parell o tres de cursos acadèmics treballem també integrats a dintre del sistema de servei d'atenció a l'usuari. I moltes gràcies per l'atenció i per haver-me acompanyat durant aquesta sessió. D'acord? Deixaríem un últim torn de dubtes, preguntes sobre el navegador segur d'exàmens. Hola, jo mateix. Sí, Raül, digue'm. Hola, Andreu, gràcies per la presentació. Nosaltres tenim experiència fent exàmens així tipus test al Moodle, a la bioquímica de primer, que són més de 200 estudiants, i ho fem a l'aules d'informàtica, en 2 torns, etc. Llavors, en una altra assignatura, que no són tants, que són 100 i pico, jo volia fer aquest any la prova de que portaren ells el seu portàtil i poder-lo fer a l'aula, igual que fem l'examen tipus test en paper, però amb els seus portàtils, reservant sempre una aula d'informàtica per a aquells que tinguin algun problema en el seu equip o no tinguin equip, que seria raro, però
etc. I per això jo m'havia plantejat utilitzar el Safe Exam Browser aquest, perquè he fet alguna prova de configuració de test del Moodle i sembla que funciona bé, perquè si entren des del Moodle, que al vídeo crec que no es veia, perquè igual l'han canviat la versió o el que sigui, però si entren des del Moodle ja li surten dos botons. Un que és el de descarregar el Safe Exam Browser i un altre que és el de, si ja el tens instal·lat, obrir aquest explorador. O sigui que la meva proposta és 100 i pico alumnes, tots alhora, en 3 aules, en els seus portàtils i el Safe Exam Browser. I de passar si teniu algun feedback d'algun altre docent o què us pareix. Sí, es fa. Es fa i en principi ha anat bé, sense problemes, d'acord? El que no podem fer és massa, o sigui, animar a tothom que requereixi l'ús dels ordinadors personals dels estudiants per fer proves avaluatives, no? Hem d'anar una miqueta amb peus de plom, en aquest sentit. Però tècnicament és possible. Sempre tenint en compte que els ordinadors personals dels estudiants no estan sota el servei d'atenció a l'usuari i qualsevol incidència que es pogués produir durant la prova, etc., hauríem de resoldre-la a nivell intern de l'assignatura, no? O sigui, és a dir, tu docent amb l'estudiant sense poder comptar amb el servei d'atenció a l'usuari. El que comentaves és... Bé, fixeu-vos que aquí en l'apartat de navegador segur tenim dues opcions. Bé, 3. El no fer-lo servir, que és la que hi ha per defecte, la que us he mostrat, que és utilitzant PCs d'una aula URB, que és utilitzant els navegadors que hi ha instal·lats en aquests ordinadors en concret, i hi ha aquesta altra, utilitzant qualsevol PC. En aquesta, si la deso i accedeixo ara com l'estudiant, doncs passa exactament... que guardi. Passa exactament el que deies, que apareix aquí el botó per poder descarregar el navegador, d'acord? Sí. Llavors l'estudiant se'l pot instal·lar al seu ordinador. Llavors, penseu que en aquests casos és important llavors tot el que us comentava abans de la clau d'accés, restringir les franges horàries, el tema de la clau d'accés, canviar-la quan l'han començat, perquè el fet de que s'utilitzi aquesta configuració vol dir que qualsevol estudiant, o sigui, des de qualsevol ordinador, fora de l'aula, descarregant-se el navegador, instal·lant-lo, si no hi hagués les altres restriccions de la clau, també podria accedir i respondre'l. D'acord? Que compte, tot això ens ha passat de tot en els últims anys. Hem tingut exàmens que s'ha fet servir el navegador, no s'ha fet servir el navegador, resulta que a l'aula hi havia 50 estudiants i després el professor veia 53 intents, 53 respostes, alguna cosa no encaixa, no? Per això, important també, doncs... Passar llista... Passar llista, exacte. I que tothom sàpiga que qui no estigui a la llista no obtindrà qualificació d'allò. Vale? Per tant, en Windows com en Mac funciona bé, no? Sí, en principi porta temps funcionant i no... Vaja, problemes no ens n'ha donat. I s'han utilitzat ordinadors també personals dels estudiants. D'acord? Ok, gràcies. De res. Alguna cosa més? Algun dubte més? El Jordi comenta al xat, ens comenta, creus que una qüestió que pot anar bé segons la situació seria dos docents durant la prova i si sempre una persona estaria... Entenc que sí, entenc que com... Com més policies hi hagi, més es complirà la llei, no? Jo hace tiempo... Perdona, yo hace tiempo que utilizo esta estrategia y está clarísimo que la imagen esta que has puesto de estar viendo tú las pantallas cuando les has avisado de que no pueden navegar entre pantallas, ponerte detrás, cortar el rollo, que es una pasada. Evidentemente, si tienes mucha gente, es mejor que haya dos profesores vigilando desde detrás. Porque si no, claro, siempre está el truco de que te llaman a hacerte una pregunta y durante ese tiempo el resto emplea. Entonces, para mí eso es la cuenta de la vieja. Al final, el sistema más tradicional. Yo lo que hago es crear un agrupamiento con los posibles examinados, un grupo con los que van entrando en el aula, con lo cual ya no pueden acceder desde fuera, tengan o no la contraseña. Pero claro, eso es
un trabajo adicional que hay que hacer, para el que también se necesitan 2 profesores para que no se retrase mucho el comienzo del examen. Pero bueno, con todas estas medidas, aún así, el curso pasado, ¿qué me he encontrado? Porque claro, yo les dejaba utilizarlo, porque si tienen que hacer cálculos o lo que sea, pues bueno, que puedan utilizar la propia calculadora. Pero ¿qué es lo que ocurre? Pues que ahora lo que hacen es copiar, pegar en ChatGPT la pregunta con las 4 posibles respuestas y ChatGPT les da la respuesta. No hace falta ni que tengan feedback de ningún otro tipo, ¿no? Entonces eso es importante tener en cuenta, que el cambio entre pantallas, como más lo controlas, como mejor lo controlas, es estando allí en la parte de atrás. Cuanto más gente haya vigilando, mejor. Mejor, sí. Vale, el que comentava l'Olga és combinar totes les opcions que hem vist a nivell de restriccions, afegint això, uns grups concrets que en aquella hora tindran accés al qüestionari i altres grups no, d'acord? O sigui, és fer, llavors, clar, en funció del volum d'estudiants, doncs, bueno, fer totes aquestes agrupacions, doncs, implica feina. Hi hauria l'opció de fer servir algun triagrup, també, o sigui, si tens torns, hi ha una activitat al Moodle, que és la que l'estudiant pot triar un dels grups, i llavors, en funció del volum d'estudiants que tens, establir N franges, no? Que puguin triar entre tres franges, i llavors que ells mateixos triïn quina franja els hi va millor, i quan una franja està plena, doncs ja queden les altres disponibles. O sigui, seria també una opció. D'acord, doncs, si no hi ha res més, donem la sessió per finalitzada. Insisteixo en la idea de que qualsevol cop de mà que us puguem donar, estem disponibles a través del SAU RBCAT, i bé, ens continuem veient per aquí, d'acord? Gràcies a tots per l'assistència.